Gandia és una ciutat mitjana, en uns 80.000 habitants, i té una superfície de zones verdes, com a parc públic, zona verda, jardins, de 1.900.000 metres quadrats. Si tenim en compte que una habitació normal d'un ciutadà normal són de 10 a 12 metres quadrats, tindria 2 habitacions de metres quadrats de zona verda. En les zones verdes de l'Ajuntament tenim al voltant d'unes 500 i pico espècies distintes, de les quals unes 170 són espècies diferents d'arbre, 23 espècies distintes de palmeres, i la resta ja són arbustos, trepaores, bulboses, tuberoses, etc. Tots els anys, els metres quadrats de zona verda i arbres plantats en vial continuen creixent. En els últims 5 anys hem crescut al voltant de 180.000 metres quadrats. És a dir, des de 2019 fins a 2024 hem passat de 1.720.000 metres a 1.900.000 metres quadrats. Una evolució fantàstica, molt bé. Està adjudicat una empresa de manteniment que és la responsable del manteniment en la ciutat. Aquesta empresa treballa al voltant de 50 i pico persones tots els dies de l'any. És molt important que cuide i que ens ajudi a no embrutar, a no trencar, a respectar les plantes, a no xafar-les, a quan ixen en els gossets a replegar la caca. Sí, és molt important sempre que el ciutadà ens ajudi, sempre. Els elements vegetals són ser vius també i, per tant, requereixen de la nostra cura i protecció.